frenètics abans de l'últim dia de curs. Peix cru i herbes d'un prat, vaig menjar Eren les qüestions tècniques. Vaig provar medusa en un restaurant xinès. La jornada. Ben fregidet, recorden el pollastre, potser repetiré. Soc l'explorador, vull provar-ho tot, descobrir el plat. Bé, avui acaba la festa, despedim a l'any i ens parlem tornant a veure aviat. Sisplau.